celler, que últimament s'utilitza bastant en les presentacions, que és el de convertir-les en una mena d'entrevista, diguem, no? És un procediment més còmode pel presentador, perquè no cal que prepari tantes coses. També és lògic, perquè de fet l'autor és qui en sap més i qui... Doncs bé, per tant, farem aquest procediment, però farem una petita introducció i després parlarà bàsicament l'Emili, però jo li aniré anant fent tota una sèrie de preguntes. A veure, parlem d'un autor que ja fa ara bastants anys que va tornar a estar d'actualitat, diríem, sobretot, jo diria, a partir del llibre de Llorenç Prats, no? sobre el folclore, i que ja el presentava com una excepció dintre del folclore del seu temps. Després, l'Emili li va dedicar la tesi doctoral. I aleshores, amb tot l'aparat que suposa una tesi doctoral, doncs podríem dir que en van sortir dues parts distingides. Una part que era la de l'estudi del folclore, de Sergi Gomis, l'activitat folclòrica, i l'altra part, pròpiament, que era la biografia, podríem dir, on es veien tots els aspectes d'ideologia i de la literatura que no era folclòrica. Bé, això també ens va descobrir o recordar o recuperar determinats aspectes del personatge, i com que en aquests últims anys hi ha hagut tota una sèrie d'estudis, i n'hi hauria d'haver alguns més encara, doncs que han incidit sobre personatges de la seva generació, doncs potser ara comencem a tenir una miqueta més clares les coses en aquest aspecte. A què em refereixo? Em refereixo que hi ha tota una sèrie d'escriptors catalans que comencen a escriure en el sexenni democràtic, o sigui, comencen a escriure entre l'any 68 i el 73, que són els anys del sexenni democràtic, però que sobretot desenvolupen la seva acció posteriorment, immediatament després, per tant, en la primera restauració borbònica, doncs que emprenen un camí que és diferent del que acostuma a ser el camí dels escriptors catalans més coneguts d'aquella època. Perquè penseu que és una època que ja torna a ser brillant per la literatura catalana. És l'època ja de ple funcionament dels Verdaguer, Guimerà, Oller, etc. Per tant, ja és tota una altra cosa. Bé. Quina és, però, la peculiaritat d'aquesta sèrie d'escriptors? La peculiaritat és que són uns escriptors que comencen a ser republicans, participen amb entusiasme primer en el sexenni, es desenganyen, diríem, dels liberals, dels progressistes del sexenni, tenen un nou entusiasme amb la proclamació de la República l'any 73 i, és clar, veuen un enfonsament en la desaparició de la República l'any 74, que va durar molt poc aquesta primera República. Aleshores, alguns, això passa amb bastants d'aquests escriptors. Normalment els escriptors catalans en un primer moment s'agrupen al voltant de Valentí Almirall i per tant podríem dir constitueixen el primer catalanisme polític. I després hi ha alguns d'aquests escriptors, però que són una quantitat considerable i que a més són uns personatges, jo crec que importants, que deriven cap al que a l'època s'anomenava l'internacionalisme. L'internacionalisme vol dir, amb tots els matisos que nosaltres vulguem, perquè sempre el moviment ha tingut molts de matisos, vol dir l'anarquisme. L'internacionalisme en aquell moment vol dir l'anarquisme. O sigui, són republicans que amb més o menys convenciment, alguns amb més, amb altres potser no,
d'una manera més teòrica, diríem, entren dintre de la militància o de la ideologia de l'anarquisme. Depèn. Són personatges considerables. A banda de Cels Gomis, doncs, tenim, per exemple, Emili Guanyavents, tenim Josep Llunes. Ara parlo dels que són bàsicament escriptors, eh? Després n'hi ha d'altres que són activistes i activistes culturals diríem, d'una altra mena, diríem, però que la part d'escriptura no és la més important. Hi ha també aquí Apel·les Mestres, que aquí és una qüestió que en la biografia d'Apel·les Mestres no acaba mai de ser tractada. I aquesta és una qüestió curiosa, perquè com a escriptor és l'escriptor més important de tots ells. Mireu que últimament s'han fet com a mínim tres tesis doctorals sobre l'Apel·les Mestres. Eh? Jo vaig al tribunal d'una, i sí, sempre es diu que va ser internacionalista i tot això, però després no acaba d'aclarir-se ben bé la qüestió. Es passa a la qüestió literària i aquí s'acaba la cosa. Però en el cas, per exemple, de l'Apel·les Mestres, penseu que després la Primera Guerra Mundial té una activitat pacifista importantíssima i antiguerra, contrària a la guerra, amb dos llibres molt importants de poesia. Bé, en el cas que avui ens ocupa, que és el cas del Cels Gomis, jo he escrit en la miqueta de prova que he fet que de manera més provocativa s'hauria pogut dir que era el primer anarquista català. Per què? Doncs bé, doncs s'hauria pogut posar com a títol, perquè el Cels Gomis, com a conseqüència del seu entusiasme en temps de militant, diríem en temps del sexeni, l'any 69 s'ha d'exiliar. Aleshores s'exilia a Suïssa, i a Suïssa entra en contacte amb Bakunin, té relació directa amb Bakunin, ingressa a l'Associació Internacional del Treball. Clar, aleshores, deu ser el primer, no sé si és el primer, no, tampoc no és una cosa tan important, és una cosa només per dir-la aquí, diríem, però cronològicament, si no és el primer, s'hi deu acostar bastant, no? I abans ja havia tingut contacte amb aquell famós Fanelli que havia vingut, havia anat a Madrid, havia anat a Barcelona, doncs i sembla que es posa normalment com l'inici del contacte amb l'anarquisme. Bé, per tant, Gomis és dels que passa, diríem, del cercle de Valentí Almirall, que inicia pròpiament el catalanisme polític, al cercle internacionalista, com aquests altres que hem dit abans. La cosa no vol dir que siguin molt lluny els uns dels altres, o la cosa tampoc no vol dir que hi hagi personatges molt propers a les files republicanes, que no són anarquistes en cap moment, però que també tenen unes posicions molt similars, com per exemple Josep Roca Roca, que és el director de la Campana de Gràcia i de l'Esquella de la Torratxa. Té posicions molt similars a les que manifesta, sobretot en els articles aquí, el Cels Gomis. Bé, per tant, tenim un autor que és més recordat com a folclorista, té una activitat important com a folclorista, després en parlarem una mica també, però que és escriptor, allò que en deien a l'època, publicista, més o menys podríem dir periodista, que col·laborava amb mitjans de comunicació, i per tant que és un personatge, a més, que coincideix bastant, sembla, amb aquest grup d'escriptors, que són els que d'alguna manera es retreuen després del procés de Montjuïc. O sigui, per exemple, el Jordi ha explicat el cas de Llunes, doncs que la van apallissar a la presó, i aleshores doncs una mica que ja en va tenir prou, per dir-ho d'alguna manera, i doncs el devien aturar. O el cas doncs que explica l'Emili del Cels Gomis, que també a finals dels anys 90 sembla que una mica es desentén també ja del tema, la qual cosa no vol dir que es desentengués de la ideologia, eh? Això és una altra cosa, però sí de l'actuació. Molt bé, això és la miqueta d'introducció, i dic que aquest llibre, que jo trobo que està molt ben editat, està publicat per les edicions de les publicacions de l'Estat de Virgili
No, i les edicions de la Universitat de Barcelona, amb una col·lecció que es titula Lliure Pensaments, i que em penso que és el número 2, no? Perquè el primer era l'autobiografia del Federico Montseny, del Joan Montseny, àlies Federico Urales. Molt bé, a mi m'agrada molt m'està dedicat a aquest llibre, és un llibre que trobo que està molt bé ja com a objecte. Ara comencem l'altra part, que és la més interessant, que és que ens parlis una mica, perquè aquí el que fa l'Emili és recollir els textos literaris i uns textos ideològics de Cels Gomis. Però hi ha una introducció molt interessant, que és de l'Emili, i per tant això és el que d'alguna manera intentaré anar-li traient, diríem, a través d'aquestes preguntes, i com que ell ho explicarà molt millor que jo, doncs bé. Jo volia començar per una cosa que no és ben bé el llibre, diríem, però que així d'aquesta manera l'eliminem ja. Diríem que és la singularitat com a folclorista de Cels Gomis. Voldria que expliquessis una miqueta això. A veure, pregunta sempre interessant sobre aquestes qüestions, perquè sempre que parlem de Cels Gomis, o sempre que se n'ha parlat, sobretot, abans que jo atrevés una miqueta més, que sempre, com comentava el Magí, sempre s'ha venut una mica que era un personatge molt singular, molt especial. Per què? Doncs perquè, entre altres coses, no es deixava portar per segons quins corrents d'aquell moment que, per exemple, aplicaven censura sobre els materials. És a dir, per exemple, si algú explicava un acudit pujat de to o una cançó amb algun vers també pujat de to, doncs igualment es no publicava, cosa que no feien altres autors, i també s'interessava per temes que tampoc eren molt habituals. Per exemple, el seu recull segurament, que potser sona més famós, que de fet és pòstum, és sobre la bruixa catalana, sobre la bruixeria. Un tema sobre el qual s'havia escrit, s'havien fet coses ja, un article, per exemple, també de Mas Pons, amb alguna d'aquestes revistes també de l'època, però ningú s'havia interessat per aquest tipus de materials. Llavors, diem que és singular, doncs sí per això, perquè s'interessa per uns materials que en principi no eren els habituals que la gent d'aquesta època, els lligats al folclore, estudiessin, i també per la manera com ella es treballava. És a dir, el que feia era, tenia clar que havia de mantenir, havia de respectar la forma en la qual explicaven aquests materials i a més també, que això ho fem, diguéssim, modernament, donar informació en què anirà avui dia, que això evidentment no en parla, contextual. És a dir, doncs, aquesta història m'ha explicat tal persona, doncs aquesta història sobre el per què aquest campanar d'aquesta església està inacabat m'ho explica el rector de la parròquia. Per què? Doncs perquè l'he explicat no sé qui. I això el fa una mica singular. Singular al 100%? Tampoc fent trampes, és a dir, evidentment no, i per exemple ara estava pensant, clar, hi ha un altre autor, que de fet aquí hi ha la millor cosa que ho explica, que és Pau Bertaní Bros, que de fet és coetani de Cels Gomis. Clar, que ell també, en aquest sentit, per exemple, no tant per la qüestió de materials temàtics, però sí que és una persona que, per exemple, recull una sèrie de cançons i és un recull modèlic avui dia de com recollir cançons, en la forma, també en la part musical, amb els comentaris de qui l'ha explicat, quan cantava aquesta cançó, etc. Què passa amb Pau Bertaní Bros? Doncs que va morir molt jove. En aquest sentit, evidentment, va tindre molta menys producció que Cels Gomis. Ells, per què sí que en parlem d'ell o l'hem recuperat? Perquè era, perdoneu, però és que era una bèstia de feina. És a dir, té una obra enorme, recollia tota classe de materials i a més després, al contrari que per exemple altres autors també contemporanis o anteriors com Maria Aguiló, ell sí que ho publicava, és a dir, a part d'interessar-se per aquestes qüestions també les donava a conèixer, per tant això també fa que sigui una mica potser diferent dels autors d'aquesta època, però sí que forma part evident d'aquest conjunt d'altres autors que estarien actant en aquesta línia. I una cosa també per eliminar el que no és aquí, diríem, i així també anem delimitant el llibre. Com a conseqüència d'aquesta dedicació al folclore, de fet ell té dos llibres de poesia pròpia que són, diríem, imitació de la literatura folclòrica, no? Potser pot parlar una mica. Sí, a veure, ara potser estic vendrem malament el llibre, però a veure, Cels Gomis era moltes coses, era això, doncs, com deia el Magí, s'ha interessat pel folclore, va fer, que és una cosa que potser més endavant també treballaré, que va fer també molts manuals adreçats tant a canalla com també al pagès per ensenyar-li els contes perquè ningú li fotés el pèl a l'hora de vendre la collita, per exemple, i també era escriptor, també era poeta. Era poeta, a veure, no era un gran poeta, i m'explico, és a dir, en aquest cas, com diu el Magí, clar, ell tenia el que seria la part de producció
poètica té dos branques, dues branques. Una seria, això que us comentava el Magí, que són dues obres que ell va publicar a imitació de la poesia popular, és a dir, bàsicament poemes de tipus amorós, el qual parla de la natura, de l'amor, desamor, de la vida, etc etc, que són poemes, ja dic així, un petit comitè, però eren bastant fluixets, és a dir, de temàtica, però tampoc no tenen més suc. I una altra part que sí que interessa, que és la que apareix aquí, que és la part de la poesia, en aquest cas, de tema polític, en el qual tracta temes que aniran sortint, no?, sobre aquestes qüestions. Aquests reculls que ell va fer, clar, tenint en compte que, com a mínim, per exemple, un d'aquests reculls, Lo bàsic en vespres, el va publicar per un tema personal. Un tema personal, personal, que és que va patir un accident i va perdre un braç en un accident que va patir treballant, i va reflexionar sobre aquesta qüestió i va decidir, doncs, que volia agafar i publicar de sèrie de composicions. I per això va publicar aquest llibre, que va tenir el seu recorregut, més curt o més llarg, però va ser una cosa bastant puntual en aquest sentit. És a dir, aquest tipus de composicions, és a dir, que ell, en aquest sentit, no és un gran poeta, i està una miqueta, doncs, amb aquesta línia de ajuntar aquest interès seu per la cultura popular, per la poesia popular, i a més també com a escriptor, tocant aquestes qüestions de manera potser, dic, més anecdòtica. És que és un personatge en aquest aspecte molt interessant, perquè de vegades s'ha donat una visió que jo crec que està desenfocada, com si els escriptors del segle XIX que tractaven qüestions folklòriques ho fessin perquè fossin, eren uns reaccionaris. Jo crec que això és un error. Això és romàntic, això és un fruit del romanticisme, i és un error clave, que no era un reaccionari ni pensaments, doncs va escriure una poesia que volia que fos popular i fixant-se en el poble, volia deixar. Gomis també el deixar. Jo crec que això és molt important. I, algunes de les poesies d'aquests llibres, ara ja passarem al llibre pròpiament, algunes de les poesies d'aquests llibres jo crec que són molt a prop del que precisament del tipus de algun tipus de poesia molt valorat avui en dia en cercles similars, per entendre'ns. Són aquestes imitacions de poesia popular de quatre versos i que moltes vegades fins i tot serveixen, per això encara se'n diu el cant improvisat, moltes vegades fins i tot. Per tant, les concepcions de vegades canvien, en el deixar. Bé, anem al llibre, pròpiament, diríem, anem al llibre. A veure, aquí hi ha textos ideològics, d'una manera o d'una altra, siguin poesies o siguin textos, estudis o articles o d'això. M'agradaria que parlessis una mica primer dels articles. Bé, parla una mica dels articles, després ja vull comentar una cosa. A veure, articles, clar, aquí la idea, perquè és una idea també en principi del llibre, són tres grans blocs. Un, que és la poesia, no aquest amorós, sinó poesia de tipus polític, que va publicar ella en premsa diversa, i també hi ha alguna poesia també inèdita, que està a l'arxiu que hi ha a Reus. Un segon bloc amb uns opuscles, dintre d'aquests cercles anarquistes de l'època, i un tercer bloc, que és el que em girarà la pregunta, que són aquests articles. Articles publicats a una revista que es deia Gràcia, una revista també, doncs, llibertat d'aquesta època, articles, realment, a veure, que a ulls d'avui dia crec que també són molt interessants. Són històrics, òbviament, perquè te parlen d'un moment concret, te parlen, evidentment, de la seva època, finals del XIX, però, clar, ell parla de qüestions pràctiques, és a dir, qüestions relacionades amb la vida de l'obrer. D'acord, doncs l'obrer cobra aquests diners. En què parteix aquests diners del seu sou? Doncs tants diners per llogar el pis, tants diners per comprar el menjar, tants diners per comprar les sabates de la seva filla perquè vagi a l'escola, etc. I també de les condicions que els amos de les fàbriques o el propietari que sigui tenien relació amb aquests obrers. I com per exemple tractava diferent a l'obrer, a la màquina o a l'animal o el que sigui. I per tant això, com dic, és, clar, evidentment són uns números. I a més tot, clar, des d'un punt de vista, que això ho fa molt Gomis també, amb aquesta consonància també d'aquests autors d'aquesta època i d'aquesta ideologia, que està tot molt demostrat empíricament. És a dir, no s'inventa les coses. Si ell te diu que aquest obrer no pot sobreviure amb els diners que cobra, diu, per què? Doncs perquè mira, cobra això, això i això. I en aquest moment costa tant comprar el menjar o reparar aquest motor de la fàbrica o el que sigui. Per tant, tot ho recolza en base a dades, que avui dia, evidentment, es poden fer, no gràcia, però pot ser més o menys anecdòtiques, però són significatives.
I això, llavors es fa ressò de temes com aquests, de quines són les condicions d'aquests treballadors, que evidentment està en consonància amb el seu pensament de com això hauria de canviar, a la manera de produir les coses o de treballar, però permet fer una radiografia concreta d'aquesta situació d'aquests treballadors. És que a mi, ara us explico creure per què, però hi ha algun d'aquests articles que m'ha fet molt de gràcia. Perquè, fixeu-vos, mireu-vos aquestes taules, amb l'article. Qui que s'explica? Sí, que això, mira, la Magali va patir això de les taules. Ja veus, la Magali s'ha encarregat de... M'agrada aquestes taules famoses. Fixeu-vos-hi. Diu, alimentos. Carne magra de vaca. Nitrógeno en gramos, tant. Carbono en gramos, tant. O sigui, t'està comptant els aliments, els ingredients que tenen perquè una persona pugui viure bé. Pugui viure, els que necessita per viure. I t'està comptant després els diners que costen aquests aliments i si els pot pagar o no els pot pagar. Dic que m'ha fet molta gràcia perquè... jo que m'he dedicat els últims anys a veure, no de textos dels anarquistes, però sí de republicans molt radicals, hi ha un personatge que no va escriure mai en català, que es deia Ceferí de Serra, que era, estava dedicat a la revolució. Era un personatge dedicat a la revolució, anava de la presó, a la revolta, feia novel·les sense parar, unes novel·les llarguíssimes de fulletó, d'aquestes que passava absolutament de tot, però de sobte, dins de les novel·les te posava sistema per aconseguir l'emancipació absoluta de la dona. I et feia un tractat de 40 pàgines dintre de la novel·la, que no tenia res a veure amb la novel·la. Te feia el tractat d'aquella i te posava, i te l'omplia de números també. La dona necessita tants diners per fer això, tants diners per fer això, tants diners per fer això, d'aquesta manera es podria alliberar de tal cosa, de l'altra. El sistema per aconseguir que els obrers no hagin de dependre de no sé què. Doncs exactament igual. Sí, que és el mateix. Aquí és més lògic perquè és en un article. Aquí és en un article, allí és una novel·la i quan acabava allò, continuava la novel·la. I es continuaven els enamoraments, els assassinats i tota mena de coses. Però m'ha fet molta gràcia trobar-ho en un dels articles que estan publicats en aquest llibre, perquè, fixeu-vos, és com si ara, avui en dia, les persones que s'adrecen als treballadors els ordenessin la vida punt per punt. És a dir, vosaltres heu de comprar tanta pasta, tant d'arròs, tanta carn, tant d'això altre, i amb això podeu viure, i amb això a la setmana podeu viure. Això costa tants diners, i vosaltres cobreu aquests diners. Per tant, si no podeu pagar això, heu de fer una p***a. Per tant, podeu veure que som davant d'uns textos molt fortament ideologitzats, plens d'ideologia, molt, molt fortament, i que ens poden donar una miqueta la dimensió del personatge. Potser també podem entendre, no sé si això ho vols comentar una mica a tu, que coneixes bé la biografia del Gomis, podem entendre també una mica els entusiasmes i els descoratjaments, diríem, no? El que és clar és que la vida del personatge dedicat de manera radical a aquest tipus de lluita és molt dura en aquesta època. Vols explicar una mica? Sí, de fet, a veure, realment... Aquesta biblioteca llibertària, hem de dir, és Gomis i Mestre de jove. És a dir, que és el moment en què estava ell, com comentava el Magí, que se va exiliar, i és on està més activament posicionat amb aquestes qüestions polítiques i on se manifesta més clarament amb aquestes idees. Això no vol dir, també ho comentava abans el Magí, que més endavant això ho deixi de fer. És a dir, més endavant, de fet, una de les seves característiques és que tota la seva producció, tota la seva vida, continua mantenint aquestes idees i, de fet, inclús ja de gran, ja retirat, ja... cansat, suposo, de tot i amb altra perspectiva, també continua pensant d'aquesta manera revolucionària. El que passa que, òbviament, no amb l'impuls que tenia quan era jove. I clar, aquestes idees que ell té i que era jove, a partir d'aquests contactes que fa i d'aquesta implicació amb la revolució, etcètera, doncs això, evidentment, a la vida s'ha de matisant. Hi ha una persona que, perquè us contesteu una miqueta, clar, que de molt jove ja comença també a treballar, ell treballa d'enginyer de camins i viatjar per tota la península, cosa que feia, que d'això se'n beneficia, la seva obra, tota la seva obra de fet, que estigués en contacte amb els treballadors. Ell evidentment era una persona que no patia fam, és a dir, ell no és un obrer de la fàbrica,
perquè si no, no podia escriure aquests textos, tampoc tindria temps per fer això, perquè tindria, evidentment, preocupacions per viure. Però, des de la posició, si voleu, també una mica privilegiada en aquest sentit, a base d'evidentment de treball, és el que, com pot fer tota aquesta sèrie de textos. I ho fa a partir d'aquest contacte amb la gent, que això sí que ho tenia. Contacte, doncs, amb la gent que treballava al ferrocarril, la gent que treballava a les mines, etcètera, etcètera. I a partir d'aquest contacte, com dic, s'aprofita, doncs, per tota la seva obra. Són aquests obrers els que fan, els que li expliquen, doncs, una rondalla sobre per què els gossos suben el cul amb els altres, i són aquests obrers també els que agafen i, evidentment, se fan ressò, doncs, això que estem comentant, d'aquestes condicions de vida que tenen per treballar. Per tant, ell utilitza, òbviament, doncs, aquest material per fer tota la seva obra i la seva producció. Llavors, aquest, clar, òbviament, qualsevol persona, doncs, va evolucionant, va canviant, va... també canviant també la seva vida també personal, i al moment en el qual ja està casat, té ja uns fills, que van tenir uns quants, i està estable allà a Barcelona, és a dir, en el moment en què ja deixa de viatjar per tota aquesta península i moure's tant, doncs evidentment també això es veu també a la seva obra. Hi ha aquests canvis que evidentment ja no estan contactant tota aquesta gent i ja no hi ha aquests moviments. Però tot i això, continua encara quan publica aquests materials, fent-se ressò d'aquests condicionants i d'aquestes coses que ha viscut al llarg de la seva vida. Sumat a això que us comentaves, d'aquest episodi personal, que bé, per un tema físic, això, va perdre un braç o qualque cosa, doncs, i va continuar escrivint, perquè ara no recordo, però diria que va ser abans de morir, però potser va estar potser 3 o 4 anys que ell continuava encara escrivint, amb una mà, o sigui, amb un braç només, no d'això, però continuava escrivint i continuava preparant material i fent fitxa, etc., tot i tenir doncs, aquest problema també físic. Hi ha uns elements que crec que paguen la pena tenir en compte en aquest llibre, i ara parlo sobretot de la part de literària, diríem, de la part de poesia, que és clar, apareix una cosa innegable, és una poesia escrita en català, això deu ser innegable, és una poesia que no tracta la major part de tòpics que es tracten en la poesia catalana de l'època. Cosa que és molt pròpia d'aquest sector ideològic. I m'agradaria mirar-los una mica. A mi n'hi ha un que sempre m'ha entusiasmat per motius diferents i que aquí també apareix, a veure si ho pots comentar una mica. El poble. El poble, quin concepte té ell de poble? A través de la poesia ho podem veure. Bé, un poble idealitzat, òbviament. Òbviament perquè, a veure, tot i que estem parlant, evidentment, d'aquesta ideologia progressista, etcètera, etcètera, ell també és fill de romanticisme, també és, en el fons hi ha moltes coses que fa, també des del punt de vista del folclore, també és romàntic. Llavors, clar, té aquest poble, doncs clar, que consta de poble, evidentment, idealitzat. És a dir, ell com a bon anarquista està en contra de fronteres i de nacions, etc. Però tot això continua també agafant i idealitzant doncs, aquest poble. Aquest poble que, al principi, doncs, és el que aconseguirà aquesta llibertat i a través del qual es podrà aconseguir tot i serà tot millor per tothom. I llavors en aquest sentit, doncs, és aquest, això, aquesta imatge que té de, sí, també, òbviament, idealitzar aquest concepte que no es correspon, evidentment, amb la realitat. I en aquest sentit, doncs, sí que cal continuar aquest lligam, que òbviament li ve d'abans també, amb tota la qüestió dels tòpics romàntics, en aquest sentit. També és normal en un folclorista. Exacte. Perquè si tu no tens confiança en el poble, al principi no reculls la seva literatura. També del punt de vista, per exemple, lingüístic, Bernat Jordi, perquè, per exemple, ell, unes coses també que parla, aquí no tocaria, però també contacta, per exemple, de llengües, i clar, és que les grans capitals, també és romàntic, grans capitals, clar, si parla anglès, si parla francès, si parla un català que és bord perquè és una barreja d'altres llengües i no sé què, en canvi, si anem a no sé on de la muntanya perduta d'això, terra alta i terra baixa, no? Doncs allí, evidentment, sí que trobarem el català autèntic que parla la gent. I, evidentment, això, òbviament, pel que sigui un autor que crec jo que és modern i moltes coses que té, que avui dia encara, no, un punt de vista molt actual, i altres que, clar, que, evidentment, és fill de la seva època. I aquests tòpics encara els arrossega. Com que hem anat cap a aquesta direcció, hauríem de tocar ara la relació amb el catalanisme. Perquè és molt particular. Ell... oficialment comença a ser un catalanista, oficialment, és el punt del mirall. Explica'l tu, les poesies sobretot. Sí, clar, això també sobretot la seva part d'això, per literària i també ideològica del començament. O sigui, ell com diu, amb això també ho he insinuat, ho està dient, clar, aquest tipus de poesies que ell publica, d'aquestes poesies polítiques,
agafen uns tòpics que no són els típics dels poetes catalans d'aquesta època, però sí d'aquests poetes que el que fan és parlar de qüestions ideològiques. És a dir, sobretot els republicans, com ell ho és també, que republicà també federalista en un començament, quan després en principi diríem, no, jo que veu la llum i se'n va cap a l'anarquisme. Però fa aquesta evolució. I una evolució que en certa manera també es veu també una mica lògica en aquest sentit, perquè molts d'aquests temes, aquests tòpics literaris, i això jo també ho es veu a partir sobretot d'aquest estudi i sobretot a partir del Magica, perquè mira això perquè evidentment hi ha aquesta connexió, es veu això, aquesta sèrie de temes que apareixen amb altres autors, que passa clar que evidentment no anarquistes perquè no s'hi correspon tampoc per època, però sí continuem pensant d'aquesta manera. I són aquestes idees, evidentment això, de llibertat, aquestes idees de progrés també, de tenir progrés dintre del que és l'evolució de la vida humana, etc. I aquest cant també doncs, cap a la llibertat i aquesta sèrie de qüestions en aquest sentit. Llavors, ell se fa ressò d'això i sí que ho vincula, evidentment, amb la part ideològica anarquista, però que està en contacte, òbviament, amb l'anterior. Però ell marca unes distàncies respecte al catalanisme oficial, diríem, no? Sí, exacte. Si és que és exacte. Oficial. Sí, sí, de fet, clar, llavors, això de fet és una cosa interessant amb ell, perquè diguéssim que, això també el Pagomate ho he dit moltes vegades, clar, és anarquista, anarquista catalanista. Però què vol dir això? Bueno, vol dir, a saber què vol dir això, perquè és bastant complicat. Però en aquest sentit sí que és interessant que ell, per exemple, com a bon catalanista, diu, doncs, Madrid és com una mena de pop, que amb estantades el que fa és xuclar l'energia, i amb això vol dir els diners, de la resta de llocs d'Espanya. Per tant, doncs, això no va ser així, perquè havia d'haver llibertat i tot això, d'acord. Però al mateix temps també diu, per canviar Madrid per Barcelona i que facin el mateix, és a dir, el pop no sigui, si sigui català, doncs per això ens quedem com estem i no cal tocar res més. És a dir, en aquest sentit va un punt més enllà, també si voleu, de manera molt innocent, però és això, aquest sentit d'agafar i dir catalanista sí, però no posar la bandera per davant de tot. És a dir, ella en el fons el que va ser això, ell vol doncs, condicions pels treballadors, condicions també per la dona, que també en parla, aquestes llibertats, i que no, això no s'emmascari de cap bandera. Cap bandera d'una nació, però tampoc de cap altra. I en aquest sentit, per això, catalanista sí, i de fet també ho diu, que ell és catalanista, que inclús es referien als que són molt catalanistes, perquè ella potser encara ho és més, però amb aquest matís, de dir d'acord, però tenint en compte això, que no canviarem una capital per una altra si continua funcionant de la mateixa manera, perquè m'és igual que m'estiguin, perdoneu, robant de Madrid, que m'estiguin robant de Barcelona. I diu, a canvi de fi diu això, en altres paraules, si ve a una altra època, però està parlant d'això, d'aquest tipus de catalanisme. No, és una posició molt semblant a la de Roca i Roca, que era un personatge molt interessant, perquè traia dues revistes cada setmana, i que la llegia els de ja. Els treballadors, bàsicament, i d'això, vull dir que eren molt dues revistes que en algun moment, ara no sé quan, van arribar a tenir 30.000 de subscriptors. No que ho llegissin, sinó subscriptors. Que ho llegissin n'hi havia molts més. Bé, a veure. Una altra qüestió. Aquí apareix també un... Tu has dit que ell va ser enginyer de ferrocarrils. Penso que no tenia títol, no? Tot s'ha de dir. Sense títol, sí, evidentment. Això avui dia no ho podem dir perquè si no ens quedem sense alumnes a la universitat, però és un d'aquells casos de que... A veure, també evidentment per qüestions, suposo, això no, tampoc no, ni ho sé, interpretar que no ho sàpiga mai, però evidentment també qüestions, suposo, familiars o no. Ell estudia per ser enginyer de camins, i abans d'acabar la carrera diu, escolta, tens feina, si t'incorpores ja. I què fa? Doncs evidentment s'incorpora ja. I això, és el que mai va acabar els estudis. De fet, a veure, hi ha una cosa, això dels títols. El famós arquitecte Bofill no va tenir títol fins que era vell. Per això va fer les seves obres a França, sobretot, perquè la professió d'arquitecte és lliure a França. Per això Pere i Soler va poder fer d'arquitecte a França, perquè no es necessitava títol. Vull dir que... Els títols anava com més. Però bé, la qüestió del ferrocarril. La qüestió del ferrocarril la dic perquè apareix en uns poemes, no? Clar, el ferrocarril és un d'aquests exemples que això que simbolitza, que simbolitza el progrés. És a dir, al contrari, per exemple, sí, ho passa el mateix abans d'entrar en aquestes qüestions, de què podem pensar, és a dir, que aquests autors d'aquesta època, aquests llibertaris, estan, per exemple, en contra de les màquines o en contra del progrés d'aquest tipus de millores d'aquestes maquinàries, és el contrari, és a dir, estan a favor
per dir, bueno, són màquines que es poden ajudar a progressar i anar molt més endavant aquestes qüestions. I, per exemple, un dels temes que apareix en algunes d'aquestes poesies és això, és una mena com de cant a la locomotora. No? Aquesta locomotora és... Què significa la locomotora? Doncs, a veure, és el progrés. Quin progrés? Doncs el progrés amb aquest poble d'aquí, en el qual per anar-hi havies d'anar en carro, passar no sé quants dies pels camins de pedra, i que això, evidentment, també feia que ni ells mateixos poguessin, els materials que feien o les seves collites, les poguessin treure cap a fora, tampoc els arribava amb ells notícies o materials d'altres indrets. Acabi el ferrocarril, per què és progrés? Perquè serveix per connectar tots aquests territoris. Per tant, aquest, no, també diu aquest xiulet del ferrocarril com aquest símbol del progrés, que a mi això el posa contenta, diu, ostres, és el símbol d'això que hem d'anar endavant i de que això significarà que, per exemple, puguem tenir aquestes connexions. Òbviament, ell fa referència al moment en què començava a Espanya tota aquesta connexió dels ferrocarrils, no, ni aves, ni aquestes coses després més actuals, això, evidentment, òbviament, hi estigui en contra, però sí que ho feia en aquest sentit, que, evidentment, té la seva lògica, progrés i això, i la possibilitat que estiguessin tots connectats, que també arribés d'aquesta manera més informació a la gent, òbviament, si hi ha més connexions també poden estar, doncs, arribar més diaris, més premsa, que estan més informats i facilitar aquestes qüestions. Clar, és que hi ha una cosa, fins a la Primera Guerra Mundial la gent confiava en el progrés. I en bona part encara després, però la Primera Guerra Mundial hi va en xoc. Hi va en xoc i va dir, ostres, per què serveix el progrés? En comptes de matar d'un amb un, per matar de 100 amb 100, no? I d'això. Però fins a aquell moment, fins i tot entre els sectors més ideològicament més avançats, veien que el progrés, pensaven que el progrés portaria doncs, la igualtat i això. I, en fi, era l'optimisme del moment, diríem. No? Una qüestió que crec que també és important, perquè és molt important dintre de la literatura anarquista i en general, diríem, d'uns sectors avançats, que és la figura de la mare. Clar, tota aquesta gent, diríem, tots els que creien que s'havia d'emancipar el poble, per dir-ho en paraules seves, pensaven que això s'aconseguiria a través de la instrucció. Perquè pensaven que hi havia molt d'analfabetisme. Pensaven aquella cosa que jo també creia, i que ara ja no crec, que és que el dia que tothom fos realment culte i instruït i tot això, no hi hauria cap beneit que votés partits de dret. La cosa dic, no? Aquest era el compte que feia. Bueno, el pensament, clar. La idea era que el poble, si s'equivocava, era perquè l'enganyaven. I l'enganyaven perquè era ignorant. I aleshores, quins eren els sistemes d'aprenentatge que tenia la persona, diríem, no? Els mestres, i la mare, i aquí apareix també, no?, en la biografia. Exacte, aquesta figura de la mare també com a, això, transmissió d'aquests coneixements també, i com a element clau també, doncs, això, per aquesta formació de la gent, aquests sabers també que passen, això també, evidentment, en el folclore, de pares a fills, i com això, doncs, es va transmetent, independentment d'aquestes qüestions col·laterals o aquesta ideologia que potser va per altres vies. Per tant, sí, la potencialitat d'això, d'aquesta figura. Una altra cosa, va. Passem a una altra cosa que és bastant diferent. Després ja tornarem una miqueta amb aquestes temàtiques. A veure, jo crec que de literatura d'aquest tipus n'hi ha, moltes vegades és difícil distingir-ho, però crec que n'hi ha de dues menes. Una és una literatura que en podríem dir més popular, d'això que se'n diu més de la nova literatura popular, que n'està plena a les revistes i d'això, i una altra és la literatura que fa, en bona part, el Cels Gómez, que és una literatura, per dir-ho d'alguna manera, també moderna. Moderna i que supera en bona part el romanticisme, però fa una literatura més realista. I aleshores, crec que això es pot observar amb un element que apareix aquí en aquestes poesies, que és la utilització, per exemple, de faules o d'exemples. Aquesta, per exemple, una de les composicions, com a exemple, com a mostra d'aquesta modernitat i d'aquesta estaldia, et fa un reguitzell, fa una llista, el Gómez, d'autors d'aquesta època. D'aquesta època no, o sigui, fa una llista d'autors que poden ser referents en aquest sentit, de grans pensadors,
de grans literats, etc. Com a mostra, no?, d'aquesta modernitat i de dir, doncs, si hi ha aquests models també, per què no seguim-los i fem també com han fet ells i agafem-los també com a mostra. Això ho contraposa, òbviament, amb el model, diguéssim, si voleu, feudal medieval, és a dir, per què hem de seguir un rei que l'únic mèrit que té per fet de ser rei és perquè és fill de qui és, seguim en canvi aquestes persones que pel seu pensament sí que es poden servir, ens poden donar doncs, idees noves i podem evolucionar. I en aquest sentit sí que, també això fa una mica de gràcia, que per exemple en un d'aquests casos, amb aquestes poesies, quan parla d'aquests noms, un dels noms que parla és de Shakespeare, no? I aquí inclou una nota de pàgina amb aquesta poesia en la qual te diu com has de pronunciar Shakespeare. No? També forètica, no? També de modernitat, no? De dir que sàpiga si és un nom anglès, però que s'ha de pronunciar d'aquesta manera. Per tant, són totes aquestes sèries de referents que també utilitzen també com a, per mostrar que això que estan dient doncs, és una cosa que també s'ha fet a altres llocs també o que pot anar una mica més enllà. Molt bé. Més coses. Clar, hi ha tota una temàtica que també és habitual amb aquesta poesia, que és la temàtica dels grans principis de la revolució, no? Llibertat, igualtat, fraternitat, tot això hi apareix. Si vols comentar una mica també en el seu concepte, de la manera que ho expressa i tot. Sí, això que és interessant, per exemple, amb ell és també com estàs dient, no? També com va evolucionant també en aquest sentit. I, per exemple, hi ha una poesia, la cançó del Carril Aire, una versió dels quals se va publicar a la Tramuntana de Llunes, en la qual tenim dues versions. Dues versions que únicament canvien, també per unes més que l'altra, sinó també canvien a nivell de contingut. I com en aquest sentit també es radicalitza més tenim aquesta idea d'agafar i dir, d'acord, s'ha d'anar fent la revolució i fins on s'ha d'arribar amb aquesta revolució i què s'ha de fer perquè volem canviar amb aquesta revolució. I en aquest sentit doncs, són aquesta sèrie de qüestions. I sobre la idea aquesta de llibertat, clar, ell, doncs això, llibertat ho diu ell, començant a parlar de cada home, començant a parlar de cada poble, començant a parlar de cada ciutat, per arribar en principi a llibertat de tirar individual, que seria doncs, això, els idearis no, de persona, etc., de llibertat per tothom. De no dependre, com us deia abans, de ningú, no dependre de la teva ciutat, però tampoc dependre d'aquest doncs, país, ni del municipi, ni de cap altra entitat en aquest sentit. Una altra qüestió que hi apareix, el treball. El treball. Podríem tenir com a mínim un parell de conceptes del treball, no? Però expliqueu tot. Sí, no, així curiosament també el tema del treball és que, com altres autors també, que això m'agitza molt més, també d'aquesta època, una mica anteriors, també el concepte del treball és, per una banda, és aquesta part que hem estat comentant de reivindicar o demanar aquestes condicions millors de treball per tothom i té per l'altra aquesta identificació també del treball, no? És a dir, també d'aquest xiulet que us deia, doncs, aquest xiulet del ferrocarril, també el xiulet d'anar a treballar, que tu has d'agafar doncs, com una cosa positiva en aquest sentit, no? Amb aquest pensament de que amb aquest progrés tot millorarà, per tant una part positiva del treball i que amb el treball tot millorarà i que amb el fet que si tu treballes tens després una recompensa, que òbviament doncs, com bé sabem, normalment no sempre és així. I en aquest sentit sí que hi ha no, aquesta mena com d'aquestes dues parts. Una part de reivindicació i l'altra de dir, doncs no, s'ha de treballar i s'ha d'anar cap endavant perquè significarà sempre això que et progrés. Des del punt de vista, això evidentment molt, des d'avui d'avui dia, doncs molt, molt idealista i molt massa suposo optimista en aquest sentit. I en alguns, clar, també hem de pensar una cosa. En aquella època encara tenien molt al damunt, diríem, tot el tema de l'aristocràcia encara. I aleshores, avui en dia potser l'aristocràcia, com a mínim l'oficial la veiem com una cosa més, més folclòrica potser. Però també hi ha unes altres aristocràcies, perquè és una qüestió també de diners i de tot això. Però com a mínim l'oficial i el concepte sobretot, no? Que les persones, que les persones totes eren iguals. I esclar, per un sector determinat era dir, nosaltres treballem i vosaltres no. I treball és dignitat, i falta de treball és tot d'elements negatius, diríem, no? És que és una nota molt característica en aquesta línia. Exacte, per exemple, en aquest sentit, i això enllaça una altra cosa que no són, que són articles, també, com deia abans, no són poesies, que ell també trenca tòpics. I en relació amb aquesta qüestió, diu, per exemple, tothom hi ha aquesta creença, que no diré si vull dir encara està o no, però ho deixarem estar, que, per exemple, els treballadors que no són catalans són una colla de dropos.
una colla de ganduls i que no fan la feina, i un cop més, a base de xifres i no sé què tal, ell diu, no, doncs jo demostraré que no, que, és que el que passa és que és diferent les condicions i la manera de treballar d'un pagès que viu a Tarragona que d'un pagès que viu a Guadalajara, per exemple. Per què? Pues perquè les condicions de la terra són diferents, la manera de treballar és diferent, etc. Diu, és més, si els d'aquí treballessin com els d'allà, ves si no s'emprenyarien o no revoltarien, en aquest sentit, amb aquestes condicions. Una mica per trencar això, no? Aquest pensament de que els treballadors que no són catalans, tots una colla de tropos, tot el dia estan al bar i fan no sé què. També em parla d'això, llavors també, en aquest sentit, comparant-ho amb avui, també té la seva gràcia. Jo començaré a acabar ja, eh? Encara tinc un parell de coses, però si després el Daniel li vol afegir més, doncs que ho faci. Però hi ha un element que sí que em penso que és, no és audible en aquest moment. Clar, al segle XIX, aleshores hi ha, diríem, dues grans línies que circulen i que a més conflueixen a les persones. Una és el món del progrés científic, que és impressionant en aquell moment i que després continua sent, i l'altra és la qüestió del sentiment i d'això que és la que deriva el romanticisme. Clar, aquesta gent té, aquesta gent, vull dir, els homes i els que hem anomenat abans, fa una defensa de la ciència. Sí, està en relació amb el que abans estava comentant, que el que es tracta és això, de dotar d'eines a la gent perquè ells mateixos puguin ser autònoms i puguin treballar i se puguin defensar. I en relació amb la ciència, té precisament, això està en consonància amb el còmic futurista, ell el que pretén també és dir, bé, hi ha aquesta sèrie de supersticions, aquesta sèrie de coneixements populars que la gent coneix i que transmet, etc. però que no tenen una base científica. Per tant, el que s'ha de fer és, a partir de la feina, a partir del progrés, a partir d'aquests estudis, etc., doncs anar cap a la part científica, que serà la que ens donarà la veritat, no?, sobre aquests fenòmens, sobre aquesta manera de fer. I, de manera que aquesta altra manera de pensar o de veure, manera de pensar i de veure, molt sovint aprofitada per segons quines entitats, no?, però segons quines parts de la societat, és a dir, per exemple, que també surt moltes vegades la qüestió de l'Església, no? Com el poder de l'Església, en aquest cas catòlica, que s'aprofita precisament d'aquestes supersticions de la gent per continuar tenint el poder sobre ells. I en canvi, tot això, a partir de la ciència, podem aconseguir superar aquesta manera de veure, perquè això, doncs, a veure, també tenim això avui dia, no? Qualsevol fenomen que passi, fa dos dies amb el tema també de la pandèmia, amb la Covid, primer surten sempre una sèrie d'explicacions sobre aquest fenomen, que com que no té explicació científica, l'explicació és un tipus més aviat popular, que te pots creure o no, doncs que prové d'aquesta manera, o que s'ha de fer això, s'ha de fer ho altre per aconseguir superar-la. En el moment en què hi ha resposta racional, científica sobre això, es pot superar o no aquella manera de veure i d'entendre. I en el seu cas, doncs, evidentment, és també en aquest sentit. De fet, hi ha aquesta manera de pensar i de veure, de la qual s'aprofiten certs sectors de la societat, nobles, l'Església, etc. En canvi, si això ho fet de manera que estic tot ben estudiat i a la ciència de la nostra banda, doncs aconseguirem això superar-ho i poder anar endavant i, com ha trobat Lleric Manu d'abans, doncs amb aquest progrés i aquest endavant cap a la història. Molt bé, no ho tindrem, aquest dret. Tot això, amb tot el que hem anat veient, sembla que Gomis hi ha un element que no l'hauria de tenir en compte. Perquè s'ha acusat els escriptors catalans del segle XIX de tenir una fixació massa gran en la història, de mirar massa cap enrere, de fer una lectura de la història d'una manera obsessiva. Ara no comentaré això, no vull comentar això ara, però Gomis també tracta de qüestions històriques. Ell, si ell també en parla. Per exemple, ell, clar, ell té un concepte que relaciona amb això, concepte d'història, com parla història en majúscules, història en minúscules, etc., que precisament està en consonància amb el que us comentava abans. És a dir, ell diu que la història l'han de fer, doncs, això l'han de fer les persones. I han de fer les persones que hem d'agafar com a model, doncs, com això, grans científics, grans pensadors, grans escriptors, i no la història que fins ara ens han... Fins ara no, avui dia encara. La història que ens donen sempre els guanyadors.
òbviament és qui escriu la història i és a partir d'aquí doncs, que s'estudia la història o que després se segueix. Llavors ell diu que no, diu que per una banda és això, agafar i tenir en compte la història que fa la gent i la gent que realment amb la seva feina, el seu treball, la seva manera de pensar, fa que evolucionem com a societat i com a espècie humana, i no aquest model caduc, anterior, etc., de història simplement per ser fill de qui ets. I també, per altra banda, tenim la qüestió també de la història, i relacionat amb la qüestió científica, ell també està a favor, evidentment, d'aquests avenços, és a dir, doncs, si s'estudia una cosa i es descobreix doncs que tal jaciment ens dona proves que l'evolució humana realment anava per un lloc cap a l'altre, doncs si això s'ha descobert, ensenyem-ho a la gent, ensenyem-ho a la canalla, ensenyem-ho a les persones que ens formem perquè tinguin aquesta informació i estiguin al dia. És a dir, no mantenim aquests models també, que això ho podíem parlar, no parlem de qüestió d'ensenyament, de mantenir aquests models caducs o aquests models que es perpetuen per comoditats vàries, sinó que estiguem també al dia i si segon descobriment, doncs apliquem això des del primer dia a casa, a les escoles, etc., perquè podem formar la gent tal com realment s'ha de formar, que és amb el coneixement actual i totes les millores, tots els descobriments que es facin en aquests moments. Molt bé. Ja he dit que era l'últim tema i acostumo a complir aquestes coses, eh? Però hi ha una qüestió, normalment quan s'acaben determinats actes, es canten els segadors. Aleshores, el senyor Gomis té uns segadors. Parla una mica dels segadors. Ja no dic res més, si tu després vols comentar més coses, els comentes, però té uns segadors que els hem deixat pel final. Si no, perquè en el cas... No per cantar-los, eh? No cal. Es podríeu cantar. No. Es pot recitar com que de fet a Barcelona ja m'ho van fer recitar. L'has de recitar aquí també. Ah, la cantaré, bé, us l'he llegit. La qüestió és molt... de manera molt ràpida. Bé, com sabeu, el segador, si no ha nacionalitat de Catalunya, doncs evidentment la lletra d'avui dia, la música d'avui dia, doncs és evidentment un constructe, és a dir, que es decideix en un moment concret la Generalitat d'adoptar com a himne de Catalunya aquesta composició. Deixant de banda, que no hi entraré, perquè de fet tampoc diria que tampoc no estarà tot clar, si la música venia o no d'una cançó popular, que ara ja es diu que és eròtica, el pare Massot no hi estava d'acord, etc. Sí que és cert que en un moment concret, ja amb els segadors com una cançó important que es cantava i que la gent s'havia fet seva, havia fet popular i cantaven en qualsevol acte que es feia, van veure que, bé, van decidir que s'havia de canviar la lletra. I s'ha fet un concurs que, òbviament, doncs, va tenir una gran repercussió, negativa en aquest cas, molta gent hi estava en contra, i això ve a tomb que Gomis és un dels autors als quals se li pregunta què en pensa d'això. O sigui, es fa un concurs públic perquè la gent proposi lletres pels segadors, que han de complir una sèrie de requisits, eh? Han de tenir una sèrie de tonades, etc., i fer una sèrie de canvis, per exemple, canviant la qüestió religiosa que apareixia a la lletra dels segadors, i es pregunta a moltíssima gent d'aquesta època, es pregunta a Verdaguer, es pregunta a molts autors d'aquesta època què en pensen d'aquesta qüestió. I Gomis també li pregunten, i ell diu que això és una bajanada com una casa. Diu, les cançons que són sempre d'encàrrec són sempre molt dolentes. Diu, a més, diu, el tema dels segadors, no té cap sentit fer una cançó en contra d'un altre poble, per no que aquest poble ens maltracti o no. És a dir, una cançó, com sabeu, evidentment, que és el tema bèl·lic. Diu, de fet, si es fes, hauria de ser una cançó en contra de qualsevol govern, perquè tots es maltracten i tot, com us deia abans, és igual que sigui de Madrid, de Barcelona, o de Tarragona, o d'on sigui. O sigui, si es maltracten, tots ho fan malament. Per tant, això és una tonteria com una casa i estic en contra d'aquest concurs. Segona part de la qüestió, què passa? Doncs que vau fer una lletra pels segadors. El que passa és que, òbviament, això ho va fer ja de gran, de fet va ser uns anys abans, o potser anys abans de morir, molt, ja de gran a casa seva, i ja, com deia també, una miqueta suposo que de volta de tot, i fa una cançó, fa una lletra per l'himne dels segadors. El que passa és que, òbviament, això no ho publica mai. Però tenim la sort que aquesta lletra es conserva al fons a l'Arxiu de Reus, on hi ha part de la documentació de Cesc Gomis, entre els quals hi ha doncs, aquesta lletra. Que havia de buscar perquè... Mentre us ho busques, dic una part, no he dit que el Gomis era de Reus. Exacte, mira, si hauríeu dit jo ara, que si puc, no, de fet ho he dit, jo dic que està a l'Arxiu de Reus, no dic que... Però bé, no, el Gomis va néixer a Reus, el 1941, passa que de petit ja va marxar, i tot i que em matarà, però tot i que el Palomar diu que va mantenir relació amb Reus, el Cesc va ser bastant, crec jo, bastant esporàdic, com a mínim personal, és a dir, sí que va anar a Reus alguna vegada,
però ell bàsicament es va, va fer vida a Barcelona, un cop s'estalvia amb la família va ser Barcelona. Però si us sembla, sí, per tancar i per acabar, faríem els segadors. Abans d'això, simplement, que no ho he fet, agrair vosaltres la presència avui a aquesta presentació, agrair al Magí que acceptés en primer lloc fer el pròleg del llibre, perquè com bé deia, veig, és un llibre, el germen del qual està doncs, en un moment de tesi doctoral, que va dirigir el Magí juntament amb la Carme Oriol, i doncs això, aquest segon volum de Giro Pensaments, hi ha un pròleg del Magí que també doncs, serveix per contextualitzar una miqueta doncs, el perquè d'aquesta obra. Agrair també al casal que ens acull avui a aquesta presentació i òbviament també, com sempre, doncs, els editors, el Jaume i la Magalí, que són, en part, no, són els culpables d'això realment, perquè de fet el llibre neix abans que neixés la col·lecció, és a dir, ja amb la idea que hi havia aquesta col·lecció, el Jaume va parlar i ja va arruinar, vaig pensar doncs, que precisament un autor com aquest podia anar perfecte en aquesta col·lecció, però al final ha estat així. Per tant, doncs, molt agraït per això. I per tancar, sí, per això, si voleu, us llegeixo, que no canto, aquesta versió que va fer ell. Títol. Diu, los senadors tal com s'haurien de cantar avui. Ell això, com us dic, ho va escriure una miqueta abans. Va escriure el 6 de maig del 1900. Un senyor ja de 60 anys, ja retirat pràcticament de tot i que això, que estava bastant cansat. Diu, Barcelona, ciutat gran. Qui t'ha vist i qui et veu ara? Vas cremar 12 convents i n'has fet 240. El tema religiós apareixerà bastant, de fet, amb aquesta versió d'ell, que també, un cop més, vist en perspectiva d'avui d'avui dia, potser amb algunes qüestions religioses, potser no tant, però amb d'altres sí que també ens podria aplicar el puente una mica en altos o quan parla dels joves, com volem. Bé, llavors, aquí la tornada, si canvia, diu, bon cop de fals, los que encara sigueu homes, bon cop de fals. Abans, los teus consellers, el mateix rei feien cara, i avui, tots davant d'un bisbe, baixen servils la mangala. N'està prohibit lo captar els vells, dones i quitxalla, més de monges i de frares, n'hi ha tot un famer que capta. Abans, los teus menestrals, los seus béns na defensaven, i avui, tots ho deixen prendre amb una paciència santa. Abans, los nostres obrers cantaven fent barricades, i avui canten a l'Iglésia per fer plaer a les beates. Abans, lo nostre jovent per un no res s'indignava, i avui, d'un grapat de brètols, n'aguanta mut les totxades. Barcelona, qui t'ha vist i qui et veu ara, ahir tan plena d'orgull, avui tan degenerada. I això no fa referència a les eleccions d'ahir. Segadors i talladors, esmoleu les fals i dalles, que si no seguem arreu, se'n riuran tots de nosaltres. I acaba, de fet, amb un fragment final, que de fet és, abans us ho comentava Magí, com explica Jaume Llats, és un acabament típic de les cançons dictades, cançons improvisades també d'aquella època, això relacionaria Gomis també amb aquesta part de poesia que té ell amorosa. Diu, aquesta cançó n'és treta per un vell de 60 anys, que fins vergonya se'n dona de que us digueu catalans. I és que ja tenen pla, evidentment. Entre altres coses, perquè com dic això, no ho dic fons, no pública, sinó que ho recuperem a partir del seu fons, però que no... que no m'ha arribat mai a publicar. Molt bé, doncs... Sí, si heu fet una pregunta o fer un comentari sobre això que podem contestar. Bueno, jo no tinc una pregunta. Si tinguessis una vareta màgica i en un segon poguessis ficar el segon llibre de Cels Gomis damunt de la taula, quin seria? Mira, ja, doncs, clar... Tenint en compte que no l'has de... no és d'entrar als arxius ni és de fer res, amb una vareta màgica apareix aquí. El que m'interessaria, passa que no sé tampoc com s'hauria de fer, perquè com a llibre seria bastant complicat pel tema textos, és, com deia, recuperar aquesta part de... se n'ha dit Gomis pedagog, si voleu, o Gomis divulgador de científic. És a dir, com ell també té aquesta branca que és, precisament, d'acord amb el que diu, que és que realment això sí que ho fa, que és explicar tant a joves com també a qualsevol tipus de públic totes aquestes qüestions de millora científica que hi ha. Té un manual sobre
astrologia, té manuals, té un manual de lectures que han de llegir la canalla. Té això, un manual per ensenyar, com us deia abans, el pagès a portar els comptes. I tota aquesta part d'ell, diguéssim, d'un basal més aviat pràctic, o sigui, teòrico-pràctic. És a dir, jo com a persona, que clar, també, que com us deia, a veure, ell és un privilegiat, com a persona formada que té estudis, i que a més tenir estudis, està en contacte i pot tenir accés a materials de França, d'Anglaterra, etc. i tot Espanya, doncs jo que això ho sé, ho poso a disposició de la resta de persones, és a dir, ho poso a disposició de tots els altres perquè ells també se'n puguin beneficiar d'això. Per tant, aquesta part, que de fet també és, bueno, està poc estudiada per no dir gens, del Gomis divulgador científic, del Gomis, sí, transmissor de coneixement en aquest sentit, però passant per aquests edats, és potser la part que es podria mirar d'abordar un futur més o menys millor. O de manera màgica, com deies. O sigui, la màgia fa el mig, la màgia ho permet tot. I el Gomis geògraf? Hi ha un volum de... També, clar, és que això, clar, no us tinguem aquest paquet, el Gomis geògraf, clar. És el mateix. Exacte, ell, per exemple, ens coneixeu que això va ser principis del, sí, del 1900, crec que era, es va fer una geografia de Catalunya. Dividit per diferents territoris. I ell va fer la de Barcelona i província. No va fer Tarragona, sinó Barcelona i província. I el que tinc pendent de mirar, precisament, Jordi, és agafar i mirar-ho també amb lupa, perquè estic convençut, i això ja és ja cosa meva, que també hi ha folklore allà dintre. És a dir, que òbviament, és, mirar-ho examinar-ho, perquè clar, és un xarro així. O sigui, és el que hi ha aquesta, si és una geografia de Catalunya molt extensa, i són volums molt extensos, i si sí, estiguem en aquesta línia, aquesta sèrie de materials que ell també ofereix, no ofereix o que li encarreguen per fer, per donar aquest coneixement a la gent, i segur que també, per exemple, hi haurà, doncs, evidentment, hi haurà també idees també de anarquistes i segurament també hi haurà mostres també de folklore. Perquè tot i que, evidentment, a mi em va bé, ens va bé fer aquests calaixos de Gomis folclorista, Gomis anarquista, Gomis divulgador científic, Gomis poeta, òbviament és un. Per tant, a qualsevol part de la seva obra, aquí podem trobar, de fet, en una de les, un dels escrits d'aquests de Gràcia, apareix una parèmia catalana, com a exemple. Amb una fica en castellà, però com a exemple posa una parèmia catalana. I com això us moltes altres exemples. Doncs sí, en aquest sentit, el que tinc pendent de fer és agafar i examinar aquesta part d'aquesta geografia per a veure què hi ha exactament amb aquest volum que va fer ell. Molt bé, doncs si us sembla, ho deixem aquí. I com més, és per vindre. Ah, no,